agres i dolces. En un cau de conills, Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes a un nou capítol de Agres i Agres dolces. Avui és un dia molt especial, és el penúltim capítol i nosaltres tenim unes copes Para brindar. del nuevo milenio. Feliz milenio, que si ja verem de viure 1000 anys. Mos desitjaven entonces 1000 anys de felicitat. Xin, xin. Avui tenim uns convidats molt especials. Qui són? Tu has portat el teu fillol? Sí. Ah, jo he portat el meu fillol de bé, confirmació. Que entre... Ramon, que és el meu fillol. I el fill meu. I ara que entre també Quique Que és el meu fill. i el meu fillol de confirmació. Que entre. I ja estem tots, oncles i nebots. Però anglès no crec, bueno... Anglès No, és... sí, som ties i nebots i fillols i padrins i de tot. Bueno, què vos ha paregut, la introducció d'avui? Mos han furtat del plató. Sí. Bueno, ella és ma mare i esta és ma tia. Ella és ma mare i esta és ma tia. Molt de gust. És que nosaltres estàvem així antes de que vosaltres nasquereu. Home, esta és la casa en la que ma mare va començar la seva vida. Sí. Veus? De la seva vida de casar. Sí. La seva Això vida de falta. casar. No, tot és la vida de casar. Però la seva vida independent. Sí. Veus? I això és que era el corral de ma casa quan jo era xicoteta. Imagina't. Així és que han canviat molt les coses, sí. Pues sí. La abuela Pilar va dir, si voleu casar-se, ahir se ho obreu, ho buideu i tot, i el vostre gust ho feu, i van fer, els teniu. Esta Que... és guai. És alt. Molt Que és bé. molt guapet. Damunt d'un... Molt bé. Ara, bueno, avui anem a parlar en elles un poc de... En un cau de conills, Lo que fan els pares fan les els mares fills. fan els fills. Per això, vale? Entonces, comencem. Com comencem pel principi? De quan nosaltres érem xicotets. Com des del principi, com vam néixer. No. No, sí, com va ser... Com eren de xicotets, Això. bebès, si es portaven bé, si es portaven mal. Ah, molt bé, mare meua, massa bé. Massa bé s'han portat, de veres, amb No, no, però... Tu t'has portat molt bé, tu eres un xiquet que dormies, menjaves i prou. I no vas donar mai què fer. Sí, sí. I jo? Tu, un xiquet que quan vas néixer va ser la gràcia Un gatito. de la Un dia casa. també un gatito, va, imagina. Perquè ploraves molt dolcet, no has donat mai gens de què fer, i menjaves i va ser l'alegria de l'abuela Pilar. Ja segur quan li van responsables dir- i tot. Va ser molt responsables, va ser l'alegria de l'abuela quan van dir que anàvem a tenir un xiquet, un altre Sí, xiquet. perquè per l'abuela, perquè pas L'abuela de Pilar més... i l'abuela Anita són els que més es van alegrar. Les abueles, vamos. Perquè la meva germana i mon pare no. No, perquè vosaltres, per exemple, tu, ella es lleva 9 anys en Iris i 12 en... Només pa. I això vam parlar del capítol... Sí, fa ja dos fa un capítols. nomenat, sí. I vam parlar dels I Iris germans. volia una germaneta, que ja tenies el nom i tot. Clàudia. Va néixer un xiquet, però després va ser un xiquet. Quins noms eren les opcions per Quique? A part de Clàudia? Ulises. Ulises. I Hércules. I Hércules. Tot el dia Claro. parlant. Clàudia, Ulises, Hércules i Miguel Miguel. I Miguel sobretot. Miguel era el que més. Miguel, que no Però jo m'he Miguel, quedat Miguel. en el Ulises clavat ahí. El que jo volia Ulises Ulises. està guai. La que teva t'agradi tot germana i Ulises. el teu germà volien Quique. Pues, Pues Quique. M'abuelo li dien Enrique y al abuelo de su Enrique padre també. también le dien Enrique, entonces van a decir, pues, au. Pues au, el mateix. No m'acuerdo. I a mi quines opcions n'hi havia? No me recordé. No me recordé d'opcions. Moltes opcions, però no... Jo crec que Julia, no? Ah, bueno, si hagués sigut xiqueta. Si hagués sigut xiqueta, Julia, sí. Però no. I entonces no s'estilava com ara, que ara n'hi ha moltes, però entonces no n'hi havia. Però la tia Josefa tenia una amiga que li deia Julia, ai, m'agrada. Pues bé, Ramon. Ramon, Pues sí. bé. Bé. Ramon, que Txelo dia, quin nom més... Un nom tan xiquet, tan xicotiu, i quin nom tan gran. I creixent més, quines coses, per exemple, feu vosaltres en la vostra joventut i ara? Perquè jo crec que m'ho de coses. De què es refereixes? Pues anar Que a feu les vosaltres i ara danses, fem vosaltres. Ah, bueno, eixiren sí. totes les coses, quines coses, no sé. Home, jo crec que menys la música, que nosaltres no hem sigut músics ni ella ni jo, tampoc n'hi havia ninguna dona música en la nostra època. La música, els primers les dones, jo crec que van ser Lucy, Laura, Noelia. Adela, Noelia. Antes d'eixa edat, dones no n'hi havia en la música. Sí que va haver una, ja fa més temps, quan eren jovenets,
una rondalla, que sí que vam apuntar. Sí. Mari Carmen, La bandurria, jo, sí. Maria Ángeles, Sí, la meva germana Josefa Mari també. Carmen, Josefa, en la U, n'hi havia dos o tres La U's. la guitarra de la meva cunya Inés, en la guitarra la també. tia Inés, en la guitarra, Ahí i Ahí la van- bandúrria, que encara la tinc, per cert. On està? Sí, sí, estan per ahí. En el mari de... No li ho digues, que si no hi serà Josefa pròpia. Laúd, tenia Laúd, tu la Mandúrria. Bueno, Maria Ángela Maria Ángela Bandurria de Mandúrria. Sabuelo. Maria Ángela Bandurria de Sabuelo. Ai, estan tallant jardí. Sí, però jo de música no, mai, jo mai. Però d'altres coses sí. Home, sí, les danses, sí. Els sainets, I nosaltres- que si l'aparició... Això, tot. M'ha agradat estar un poc clavades en totes les coses perquè... A més, nosaltres hem sigut unes persones, bueno, jo crec que ta mare també, que nosaltres en estiu hem viscut tot l'estiu, som d'Agres i hem viscut tot l'estiu. Claro. No assimilàvem anar-se'n de vacacions en agost, Perquè quan n'hi així havia estàvem massa fent coses tantes així. coses, perquè nosaltres teníem que eixir a l'aparició, teníem que eixir a les danses, teníem que eixir a això, teníem que eixir a allò, mos agrada. Pues això. Però passa. antes, És que ho antes passem almenys no bé, era sí, tan ja. típic anar-se'n de viatge i anar-se'n de No, vacacions. antes no n'hi havia vacacions. I ara igualment que és més típic que a mi em pregunten on te vas de vacacions? I jo, pues... A cada lloc. Pues, jo passe el mateix puesto, bueno, enguany ja no, però passe el mateix temps, o sea, el mateix puesto, hivern que estiu, Bueno, que és així. però nosaltres sí que s'anàvem anar Sí, d'apartament sí, a l'apartament, que a la playa. jugàvem juntes en l'apartament, s'anaven 15 dies En en Sant juliol. Joan. Però després Però en procuràvem anar-se'n en juliol, que no n'hi haguera molta feina en els Claro. bancals, ni Molta feina, d'estorbar la feina, perquè ara ensaieu el sainet més temps, però nosaltres no ensaiàvem tant de temps el sainet. Vosaltres el Sainet, què tal? Nosaltres el sainet s'ho vam passar molt bé fent S'ho passaven sainets. superbé. I on anàvem nosaltres... Fem els monyos i tot ahí, en pinces, en les ondes. I buscàvem història de lo que era el teatre, per així en el mateix monyo, la mateixa roba, si podíem. I després també vull dir que nosaltres hem eixit a ballar les danses, però no, jo Això no he sobretot. preguntat mai als meus fills si volien ballar les danses. No, jo ballava les jo ja m'ha danses criat i els meus fills naixent. ballen les danses en companyia meua, ja al teatre, ja d'això, ja d'allò. Després ja, si no han volgut eixir o Ja han anat això, doncs ja han anat borrant-se. borrant-se o quan han cregut ells se ho han deixat, però de moment no s'ho Han aguantat prou bé. Nosaltres, que saps què passa? Que ja vam començar fent una pel·lícula en l'any Això. 80, sí, Mencioneu ho he de això. contar perquè és que és molt divertit. És que això són els orígens de tot. Estem parlant. El meu cunyat va llogar, li van deixar una càmera de vídeo, aixina, que entonces era la xina, de cine, perquè batejava la seva neboda Anna Esteve. I com anaven a batejar-la, li van deixar, i era per Nadal, li van deixar la càmera. I entonces pues, nosaltres vam fer de gravar, però no se va ocurrir fer una pel·lícula. Tenim que fer una pel·lícula. Vale, pues, a veure, pues, ella la directora... Ma mare era directora, eh? Sí, se van dir jo la directora. Sí. I entonces a ella li van donar... Era una pel·lícula de l'oeste, perquè ara no es veuen pel·lícules de l'oeste, però entonces totes eren de l'oeste. I van fer D'Indios una i vaqueros. pel·lícula real. Sí. Està. Però és que vam eixir tots, els de casa, tots els meus... M'abuelo, les meves ties, els Germans. amens, els tios, germans. tots els germans, tots els nebots. Cada un va dir la seva idea. Estava en el xèrif, l'ajudante del xèrif. Xèrif. Me cago en mi novia. Mi novia, que me l'han furtado. Ja va brega en el bar, cadires en alt, pegant-se uns a altres. I del cabaret. Va eixir la diligència. Tot això en la pel·lícula, En eh? la pel·lícula. Espera que estigueu entenent, no? Van robar un ganao de huelles. Sí, sí, sí. Tot això en la Que pel·lícula. eren els búfalos. El tren, que van assaltar al tren, a més d'assaltar a la diligència, van assaltar al tren. tren, que veuen Els passar el malos. Bueno. Que només veurien que un whisky. Sí, pues vamos a por ello. Vamos a por ello. Apunyals N'hi ha una- Van n'hi caure ha- totes les Oye, dents. Hi ha una sacada de Y dientes todo muy una- realista. Sí, sí, puñetazos. Ai, mi novia me cague. Totes les I claro, dents. hi ha una escena molt romàntica que ja sabeu que estan en el salón. En el salón. El salón. Y No, entonces no. la chica que canta... Bueno, también van a bailar el cabaret, también es va allà al Somos cabaret. las vedettes de los cabarets. I la vedette més important va anar Era a ella. cantar-li al seu nòvio que li dia canta, Te canta. quiero mucho. Bueno, ho vaig fer igual de mal que ara, eh? Mira, una És que tenia vergonya, clar. Los Guerra, és això va aquesta ser el pel·lícula. principi. Ai, la diligència anaven
com si fos més tots de la casa a la pradera, i era la trillaora. És que rapten, també Però la trillaora no tenia rodes ni res, i entonces nosaltres fem com el moviment de que anàvem en la trillaora, la divergència. Claro, hi havia que anava a molta velocitat i altres anaven més, els ballets. Van riure molt. No, ja. Si riem nosaltres. Mira. Jo vaig entrar a la comunicació visual gràcies a l'Osgueta. Per això m'ho he deixat. Els cavalls, el ruïdo dels cavalls quan galopen eren els tacons meus. Que allí anaven tots descalços. Més de pressa els tacons. Bueno, Pues bé. Podem parlar de viatges que heu fet juntes, o bueno, que han fet almenys tots, bueno, jo no tant. És que el que passa és que els seus primers fills, que són Inés i Gaspar, tenen la mateixa edat, les segones filles, que són Teresa i Iris, tenen la mateixa edat, I els tercers fills, i en aquesta època sí que tenien molt de viatge i molta cosa. Ja sabeu més bé les nostres famílies que moltes altres persones. Bueno, una volta vam anar de viatge en uno i quan vam vindre quasi vam tornar en dos. Això com pot ser? Això, vols contar-ho? Coses que passen a la vida. Anàveu amb Gaspar i Inés i vau tornar. jo crec que ens vam enterar tots, En abril se vam anar, que havia nevat, anàvem a esquiar. Quan encara no anaven a tocar la festa del coll, no? Claro. Però com no sabíem esquiar Però us vau dedicar... i fèiem molt No de fred hi havia neu. i no n'hi havia neu, perquè sí havia nevat, però aquí no n'hi havia neu. Entonces vam Bueno, pensar, altres sí. com uno plorava, l'altre plorava, Pues que más anem quien. a dormir als xiquets. I se vam anar a dormir. Jo cuidaré dels xiquets. I ells se m'han anat a l'habitació, mira, jo què sé. Però no sé com va passar que a l'any següent Ja n'hi havia un altre. ja n'hi havia dos més. Uno d'ella i uno meu. Bueno, després no queixes de que això està en internet, No, però això no passa res. Ja. Això vam anar. Jo Això sempre dic que Iris és de Benasque. Sempre ho dic. sempre ho ha dit. I jo sempre dic que la meva filla és de Mr. Proper. Explica això de Mr. Proper. Perquè, claro, què passava? Que I ese viatge què era? nosaltres havíem fet ja algun viatge Sí. de noches d'hotel gratis, que compraves productes i els regalaven noches d'hotel Mr. gratis. Proper és Don Limpio. T'obligaven a menjar allí en l'hotel, però bueno, Saps? el I dormir. una reunió. Que Mr. Proper és Don Limpio. És Don Limpio, sí. Se m'ha anat a Benasque i ja érem Mr. Proper. Que Mr. Proper no va anar. I És que entonces, Mr. Proper claro, no va quan van regalar. tornar, És que la meva filla és de Mr. Proper. claro, quan van tornar, pues mira, ja, mira. Però això és pelirroja. Teresa i Iris es lleven 5 dies, no No, però lo més bonic va ser quan ho vam dir, que estàvem embarassades. Que se Ah, bueno, jo també. I ese dia... No, però dic jo lo de Mr. Proper, perquè quan va dir això, quan va néixer Teresa era pelirroja. En ma casa no havia hagut ningú pelirrojo que sapiérem. I era molt calva, era només una pelussa. I dient, això d'on t'ha eixit, Pues el Mr. Proper. És que més clar. Com és de calvo, pues no sabies quin color era. I lo de quan vau dir que estàveu embarassades d'elles? Pues Ah, sí, era sí. el cumpleaños de la tía Mariluz o el sant de la tía El Mariluz sant. del 18 o per ahí, i ja estaven les cireres un poc madures. I vam anar allà i tot, voleu que sabem anar a la casa d'Alonso a collir cireres? Vam anar allà a collir cireres i jo, i aquest matí A mi em va xocar que em vaig menjar poquetes cireres i Sieta ja estava així un poc embafar. I dic, ai, que embafar. S'havia traçat la regla 2 dies. I tu ja t'havies fet la prova? Jo Se havia n'anem fet la a la prova. mesa Camilla i del Rocío. Però ens vam Susi. a jo dic. Ai, era Susi? Susi, Paqui, Paqui, Susi. tu i jo. I jo dic, Vaig a xiquetes, dir- sabeu que jo em pensé que estic en estado? No, jo vaig dir, vaig a dir-vos No. no, vull dir-vos Vaig dir una jo, cosa. Tu sabeu vas que em pense que estic en estado? Perquè les cireres, jo això, jo dic, pense que estic en estado. I ella diu, dir. Tu estàs en estado, però jo sí que estic en estado. Va fer la prova esta matí. Però com en el primer ho vam dir en seguida, al migdia d'estar, ja ho havien dit, volia esperar-me un poc, però com ella va dir això, no va poder esperar. ja va agarrar una calora. Jo no m'havia fet la prova encara i ella ja se l'havia fet, però fíjate de lo que estava, de res. 5 dies es van llevar. Es llevaven un dia, però després es van llevar 5 dies, més o menys. Molt bé. Pues muy bien. Va ser superdivertit. Bueno, tot ha sigut divertit. Sí, En se esta van passar cita. molt bé, se ho han passat de veres molt bé. Superbé. Pues sí. Vale. Bueno, I claro, bueno, tu ja portes més temps d'eixa decisió que vas prendre. Però ma mare és recent. Que és lo de deixar-se de fumar. Encara m'agarren acalorades i tot. Colló. No puc dormir. Que ja no fumeu. Un aplaudiment. No fumeu. Que desaprendem. Pel milenio.
Ja no fumen, ma mare ja fa quasi 4 La anys. millor decisió que han pogut prendre. Pues sí. Ma mare no sé si ho pot dir encara, o sí? Sí. Ah, vale, vale. Sí, Si no antes m'agrada- de- Jo podia dir des del primer dia, ho podia Ah, vale. dir, perquè deia, bueno, i per què ha fumat jo tot aquest temps? És que estava tonta o què? Veus? Pues sí. Això és el que li portava dient tots els 40 anys a la ma mare. 40 anys, sí. Jo no viuré el temps que ha fumat. Això t'ho va dir el metge i ja t'has quedat. Vaig No, a, jo vaig també a ho intentar-ho, pensava. viure el mateix temps que ha Mama, fumat. però no és capaç, No sé si ho això. aconseguiré. Pot ser, si ha Sí, fumat quants 40 portes anys, pot fumants? viure en 80. 42? No, o 40. fuma més. Però jo que sé quina edat com a... Clar, però 50 no sé quants, més 40 no sé quants. Els 14 és... No dona, Ja dona en més de 100. 50 no sé quants, 57, Pues, en tinc cor- 57. 42. Jo vaig començar a fumar als 12 anys. Jo vaig néixer fumant. En el col·legi de monges ma mare vaig a fumar. Que m'ha estrellat. Perquè sabeu que Aneu a les pobres monges. Tu nosaltres hem patit per culpa de nosaltres. s'amagàvem a fumar en la penya a l'ataúd, que pujaven les nostres mares a missa i es pensaven que no ens veien i es veu claret. Jo ho pense, ho veig ara, Claro, dic, que ho "Hòstia, sabien, Les les mares no ho mares, pensaven, sabien no tot. fumat. Però veus que com fumava Mare, ho tot el saben món, tot. Era A més, és que a mi, l'olor- però eren l'olor xicotetes, podia ser vostra o d'un Eren altre. xicotetes. Però de totes les maneres, tu És que la gent que fuma i ha m'amaga fumat els pares- 40 anys, de 40 a És 80... noto, no? És que Es sap. no, es sap. Que no És fumeu. el tema. Que això gastar-se diners, gastar salut, perdre temps i fer totes les No, que coses. realment no aprofita per res, el que passa és que no sé, ho fem. Com moltes de les A coses. més, és que fumem, no podem ballar després les danses com toca, No podeu pujar la costera. s'ofeguem, no sé què, nosaltres volem ballar les danses i tot. Lo mal és que ja està, el mal ja està... El mal ja està irreversible. fet. El malo ja està feto. Irreversible. Bueno, jo vull treure el tema, ja que en este podcast no hem parlat encara del Poma Rock, que el Poma Rock és el 12 d'agost de 2023, edició 9 o no sé quina Entrades per edició. 14 euros. O 10. Les dos pomarroqueres. Elles han sigut molt por Pomarrock, Bueno, ja podeu Pomarrock, comprar les entrades en Noticumi. Pomarrock. La novena edició. Estan confirmats ja És grup. Cream, Tots els grups. la Élite, Colomet, la Trocamba Matanuska i més, ja n'hi ha més confirmacions. Vale, i elles han estat molt de temps, encara estan, venent tíquets en el Poma Rock. Que no volem... Venen Guai, no ho tíquets sabem, a la no No vaga. volem estar estarem, més, eh? però és que sempre m'ho lloguen. És que no sé Volem. qui estarà organitzant el Poma sabem- Rock. No sabem dir que no. No sabem No, dir i que perquè no voleu, però s'ho passeu bé. O no? Sí que s'ho passa bé. A més, pesat, perquè són moltes hores, són 7 o 8 hores ahir i és pesat, però... I ara ja tenim, ja n'hi ha 3 barres, però al principi que estàveu les dues en una taula aixina, no? Sí. En els super més cagant-se. Bueno, però... Bueno, nosaltres ho vam portar bé. Nosaltres, s'ho No vam mos ha passar bé. costat. Però diem, l'any que ve no tenim que eixir, però mos tornen a llogar, mos fan mal, s'ho passem Tornem bé. a anar. Però és Sí. que jo, per exemple, l'any passat que tenia el braç trencat, que no podia anar, què feia? No anar. Sí que vas anar. Ja me'n Perquè, digueu que el públic objectiu del Poma No Rock no faig. sou vosaltres, entonces si no aneu a ajudar, a què heu d'anar? Claro. Entonces, Bueno, si però- no vas a ayudar, ¿a qué vas? Pues així vas, ayudes y de paso estás allí. I t'ho passes bé. Y además es que es un ambiente que es bonito. Bueno, ya saben que n'hi ha de tota classe de coses, però... Com en tots els puestos. No, però- en tots els puestos, però sempre tots els que venen quasi sempre són els mateixos. Això és la I veritat. van Que una són els de volta. poble. Però són... No, del poble no són. Ah, no? No. I Jo a més sí. són persones molt agradables. Sempre els diuen, per favor, sempre els donen les gràcies I mos volen molt. i es porten molt bé amb nosaltres. Mos agrada el tracte que n'hi ha. I Jo he anat uns 2 anys ja a vendre tíquets i és graciós que va uno, bueno, o 3 o 4 anys, no sé. Però és va que uno. ell és molt serio. Entonces venen i diuen, que serio, Ramon? I és que... Però és que ho diu, la gent que no em coneix de res, diu, que serio estàs? I si està ella li diu, ixe està molt serio, i és el meu fill. Sí, Diu, però "Pues és que el és teu de fill". veres, però xico, riu-te, Però és que són així, van una volta, van l'altra. I és que van i volen que es convides. És que a les 5 del matí ja no van igual com a les 2. No. No sé per No, què. clar. No, va, A no. les 2 van... Bé, a les 5 ja van un A les 5 poc. és que... I ja van... que- És lo que es venen queda ja en porten casa. només A les sentiments. cinc, sí. Sentiments. I a Ja les està cinc bé. ja Així, a veure... A veure si I a en les té 5 prou. diuen, hola, guapa i jove! I nosaltres el primer que els diem, jo crec que demà tindràs que anar a l'oculista. Però bueno, què vols? Un Cuba Libre? Trau. Ai, tu tens prou. I va, pues, convida. I no podries Que convidar-me. jo és que no vinc sé de quanto, llum, no ja sé quin. total és l'últim. Ai, lo de vinc de llum, això és precís contar-ho. Ah, sí, contau. Sí, vaig a contar-ho. Conta. Perquè és que és molt graciós, i com l'altre dia ho van contar, i vaig a contar, és que us farà un xiste, i no és l'hora del xiste, però vaig a contar-lo. Que diuen,
quan es mor Camilo VI, que fan totes les coles. És un vídeo de Facebook, Allí en Alcoi, que fan aquestes coles, de tots anar a veure Camilo VI i entrevisten a unes dones majors i li diuen que no van poder entrar a la cola perquè es veu que s'havia acabat ja, i diu, però és que venimos de muy lejos, i diu, que de dónde venís? Diu, de la zona norte. És que jo no som molt gràcies. No, però és molt bo, és molt bo. Però és antes, no? Sí, Va risa, perquè La allà... zona nord és un barri del coll. Bueno, pues sí. Recordeu si hem de comprar les entrades del Pomarroc. compreu les entrades de Pomarroc, perquè si no no podreu entrar. I no mos veureu a vosaltres fent fent tiquets. No mos veureu a tiquets. vosaltres, que s'ho passem molt bé. A més que ho organitzen els nostres fills, cosins. De Ara, més els nebots, és que tenim els nebots, I molts... Una vegada a tots els meus nebots. I els meus cosins. I els meus nebots, també. Claro. També ho tenim. Ah, també. Sí, sí. Vale. I ara passem a la secció d'avui, que ve Teresa. En un looking molt innovador. Molt innovador. Ara. Hola! Yo vengo en este complemento. Acatxa't. Yo vengo en este complemento porque la Tiana siempre me regala toallas. Entonces me agarra una toalla. Vale. I vinc, i esto Pots és de assentar-te les ahí. últimes. I de ma mare no duc res, ningú complement perquè duc la genètica. Va. La d'entrencar ja no la tens ni tu ni jo. Ole! Bueno, jo volia dir que això de que nasquerem i jo a l'hora té raó que anàvem al pediatre i tot. Anàvem al pediatre junts i les agulles, i les plorava. Jo no tenia por, però veia ir a explorar i m'agarrava por. I plorava. I ploraves I per després animar-la. els saltamontes ara mos passa el mateix. Que anem als saltamontes a mi no em fa por, però és que Iris ho passa tan mal que a mi m'agarra por Home, és i que ja... fa dos No cap sé d'anys què fer. que vam anar a la Fira d'Alacant i Iris, així, tot era Jo això. igual, també té la meva I es posa... I es posa... D'això ja no hi sit, veus? També jo. Muy m'agarra l'ofegue. Va, digues. Qui un pam de capa parda compra, un pam de capa parda paga. Qui un pam de capa parda compra, Ja m'he un perdut. pam de capa parda ha pagat. Jo ja me'l sé. Qui un pam de capa parda compra, un pam de capa parda paga. Qui un pam de capa parda ha comprat, un pam de capa parda ha pagat. Bueno, ho diu ell soles perquè... No... Ja està, ja ho Vale. he Jo dit molt podria, bé. però... Però no vols, No. deixar-me mal la Qui posició. un pam de capa parda compra, un pam de capa parda paga. Qui un pam de capa parda ha comprat, un pam de capa parda ha pagat. Molt bé. Com es diu L'ensenyament? l'ensenyament és present, passat i futur. Ah. Després, és el cric-crac, del catacrac, que no passa, cric-carac, catacrac, que no passa pel forat. Cric-crac, catacrac, que no passa, que no passa. Cric-crac, catacrac, que no passa pel forat. Ah, pues sí. Bueno, Xin. adiós. Adéu, Teresa. Después de la secció de Teresa, que pregunte de Ramon. No, pregunta tu. Què sou, més agres o més dolces? Jo sóc d'Agres. De ahí no la traus. De dalt a baix. Això dic jo. Hi ha Estàs ratos, centrat, Teresa, hi ha estàs ratos centrat. que soc més dolça i altres ratos que soc més agra. Segons. Segons. Claro. Doncs, Sí. Què estem dient? Sí, lo de agres i dolça. Que és que, pues, com tot el món. Pues com que... tot el món, que tots tenim un poc d'això, però sí que és de veres que jo sóc un poquet sequeta. De vegades en quan pego alguna secà, que la gent es queda un poc atabollar. I quan em dono compte que s'han quedat atabollats, dic que ja, però- ja ha sigut massa secà. blau, rosa. Estava rosa, Estava blau. pues ara rosa. Pues rosa, per sí, perquè sumes els dos Perquè dolçors si i no, fa és- si no ja. foren tan extra dolces. dolces no m'ho llogaríem per tantes coses. Nosaltres Això. Si procurem, no fóreu dolces, no estaríeu així. procurem Portar-se bé. ser dolces. dolces. Ser Sempre dolces. mos escapa un poc l'agror, però procurem no ser A més molt. que a voltes és important Na, que aquesta, s'escapi on un era? poc, perquè si Sí. no mos pren el Home, pèl. també, bueno. Això sí que és de veres. Bon, sí, però vos no. És que a voltes mos preneu el pèl. Nosaltres no. Ah, ja, claro. Vale. Què Què més? més? Què heu portat d'objecte? De detallet. Te Hem de pots- canviar-li el nom d'objecte a detallet per la segona temporada. Detallet.
Jo ha portat les espardenyetes de Pastoret. Molt Quan era guapet. xicotet o són noves? Això són noves, no? Són, quasi sempre jo, quan ha nascut un xiquet, quasi sempre s'ha regalat les espardenyetes de pastor, perquè a mi les espardenyetes de pastor sempre han significat molt per mi, perquè me'n recorde molt que don Andrés dia que la Mare de Déu us ajuda en el vostre caminar, i entonces sempre les ha posat a la Mare de Déu perquè me les benisca. I després les ha regalades i tot, però que sempre m'agrada molt, anar en les úniques espardenyes que em veig mudar i guapa i tot, i còmoda, són les Les espardenyes. sardenyes d'espart. Però ja veig que havia portat... Nosaltres ja hem dit que el nostre grup d'amics que les nostres bodes, si són, seran totes en asfalt. Ah, És Però com- puc és com posar- si no dius- plou, si no plou. Claro. Perquè si A plou, veure, és que en les bodes no volen que ploga. Ah, bueno, és que boda lluviosa, boda dichosa. Sí, Pues bueno. això sí que és de veres, Boda lluviosa. Jo havia portat això del bateig de Quique, perquè entonces, per què dir a tot el món que antes és que fumàvem tots i regalava Sí. tabaco i regalava puro. Puro. Super adequat al meu bateig, eh? Entonces, No, perquè però sapíeu trobo que, que no, ho però veig. és que no ha dut això, al final no ha pensat que no duc això. Vale. Ha dut això, Ai, el molí, eh? perquè nosaltres quan em van prendre la comunió, els nostres fills junts, en companyia de més, però que sempre junts, els majors i els segons també. Els tercers no, perquè No, perquè tenen llevem més 5 anys. diferència d'edat. Però així i tot, sí que hem treballat juntes per fer els Per fer els detallets i detallets. tot dels Este nostres fills. I és este el era el detallet detallet que vam fer per la comunió De Miguel i de Ramon. de Miguel i de Ramon. Quasi dins es posaven xutxers, és una manualitat Ho vam feta fer per nosaltres. nosaltres. Fet la mà, pintar per i tot. El xiquets. césped i tot. Però que encara que no ho vam fer junts, sí que vam treballar juntes per sí, fer s'han totes les juntat. coses. Mos agraden juntes per fer-ho tot perquè mos feim. Perquè teniu Fa més idees, il·lusió. teniu idees i teniu Mos fa il·lusió. manera de fer. Treballar Sempre és la junts. il·lusió. És la il·lusió la més important. Els trajes de ballet i de tot. també Sempre, se van ara comprar. quasi sempre es compren, I hem nosaltres sempre repuntat, els fèiem. tots, i els hem fet nosaltres. Disfressos, Tot, madre les mia, coses. disfressos, això també ho Ara. heu veritat, perquè nosaltres ho vam passar Ell encara no. fent disfressos, eh? Nosaltres la primera volta Ell vam encara fer- no, però vosaltres sí, eh? Els disfraç. Que no he heretat jo. Els disfressos encara no has fet tu disfressos. Ah, no, jo no. Però ja ho faràs, ja ho faràs. No, però sí que li agrada disfressar-se. El de guany sí que va ser I pintar-se. cosit. No va estar ahí. Fa una teleta Era així. una tela blanca, però Sí, està cosit. xulo. Va haver Va, uns- què més? Va haver un Continua. dels disfressos que es van fer, que van eixir tota la família de Bueno, conills. van fer 40 conills, el primer 40 disfressos conills. així més... 40 conills van fer. Però 40 conills no de comprar o de No, llogar talet, 40 talet. trajes de conills, El sinó patró- fer-ho. El patró el van fer, es van gitar en terra i vam tallar. I tallàvem. I jo repuntava, en cadena. I repuntant. I les cues I del després conill orelles. forrant corxo corxo Sí. no, espuma en tela. I se No, disfraç encara això segueix era en casa, després de eh? rata. Era tela, Ah, de rata, perdó. era tela Ah, gorda, era Era- tela gorda com si fora de llana i Sí. dins van posar un bolic de Sí, paper. era redó. I després del conill. la tia Josefa, quan no li agradava molt cosir, pues ella va fer uns quants puntes per fer algo també. perquè- sí, tots fem. I en cadena, i van fer un cau de conills. Un cau de però- conills. En un cau de conills, el que fan les mares fan els Fan els fills. fills. Que Muy bien, bé, voleu preguntar-vos lligado. d'això de... Vale, ara l'acudit. No, ara ja la secció final, no? Claro, secció l'acudit. final. Hey! El primer de tot, l'acudit. El xiste. Va. Jo no sé cap de xiste. Ma mare no és bona. És que no sé jo contar Jo no xistes. soy gens bona contant xistes, lo que passa és que este acudit, sí que el voldria contar perquè com és de meu abuelo i és de molt de antes, molt de antes. Va, pues. I aquestes coses, pues, m'agraden. Jo també Pues crec era que uno... el conte que se'n van a València. Ah, pues no és aquí. I entonces, pues claro, l'home se'n va a València i li agarra cagera. I què fa? Agarra caguera. I caga i que ningú ho vegera, agarra un sombrero i el tapa. Allí. La mirdola. A merda, allí en València. I València. entonces passa el policia i diu, què té ahí? Diu, és que tinc un pardalet. Me'n vaig a comprar una gàbia. Vol aguantar-me-lo? I jo me'n vaig a comprar una gàbia i ara vinc. I el policia diu, va, vaig a vostè. I el policia aguantant el sombrero en... Aguantant el sombrero i no n'hi havia manera que vinguera l'home en la gàbia. Però això què voldrà dir? Pues jo estic cansat, jo me'n vaig en pau. Entonces alça així l'aleta el policia i fa així, xam, l'agarra, el pardalet, i quan... Se l'espolsa. S'espolsa. Que mal! Espolsant-se la merda que havia agarrat en la mà
es pega en el dit i del mal es posa el dit en la boca. A provar tot. Tot va provar. Tot. Pues sí. Cuentos de abuelos de risa, d'aixòs de cagar, de pixar i tot això que fa molta risa. Sí. Que... Paraula preferida. Paraula preferida, Anna. Tu. Pues això, les paraules preferides, és que me n'agraden moltes, perquè, no sé quina en diria, però te'n puc dir algunes. Dis-me-les. La d'enximponar m'agrada molt. Enximpona d'ací... Enximponat allà. Enximponat ací. Enximponat, és una paraula que m'agrada. Enximponat. Ergoir, que és una paraula que quan jo la dic, molta gent diu, ergoir. I jo mateixa. Arguir. Jo la conec per No la diu ningú, però no la dic. I però què la és? meva família sí que es dia. Argumentar, no? Vale. O dir... No, Xerrar. arguir és més pelear en una persona, fer-la... Estic jo xerrant... Debatint. Fer això, fer Sí. allò, fer l'altre, i estem els dos contínuament així en Ergoir. argoir. I no sé quina més. Jo no he pensat cada paraula, no m'ha ocorrit pensar cada paraula. Aixeregar també m'agrada molt. Aixeregat, sí. Perquè, no sé, Però, m'agrada. com aixugar... Perquè penso que una paraula molt són paraules molt de l'aparició, que gastes el botelló, gastes... Molt aquestes rurals. paraules, gastes molt Sí. la parla d'ací. Claro, exacte. WhatsApp, saps? Àudio sticker de WhatsApp teniu? Preferit? Jo a voltes poso una de la xiqueta, que m'ha fet molta gràcia, un xiquet que es posa a plorar quan diuen alguna que no t'apanya molt i dius plora, i la xiqueta que pa què. A mi és que em fa molta gràcia el del patinet, que Inés agarra el patinet d'Abraham i fa pim i... Bueno, Bueno, Fa ja rum. esteu bé, no? ja està. Això. Ara, famós que vos cau mal. Ah, jo no en tinc. No. A mi que em cau un poquet de mal, però tampoc em cau molt mal, perquè quan sent cantar em torna a engrenar. Claro, saps lo que passa? Que ho he de sentir, tia Ai, és que te amaré, pues... Miguel Bosé. Miguel Bosé. Has de Han passar. sigut molt fans. És que... I la tia sigut molt Pili. fans. I tot Han sigut això. molt fans. Ja heu anat a concert. Sí. Ja, jo Vam vaig- anar a un concert, vam però anar fa a un un concert, tant, que el van fer i no en tenien. Jo vaig dir, No no fa vaig a tant. Miguel Bosé no puc morir-me. Quan vaig a veure Miguel Sí, home. I menys mal que no m'ha mort, perquè No, les home. coses que tengo que veure ara després, que les vull veure totes. No vull morir. A veure com acaba lo de Però Miguel després Bosé, vaig dir no? Miguel Bosé dient això de la pandèmia i És tot. una i- llàstima, aquest xic, però bueno. Però és ara el que torno fer. a sentir i ja no penso en lo de la pandèmia, me s'ha Ja oblidat t'ho de la sabrà. pandèmia. Però millor. I em I torna ja, a agradar l'altra volta. Olvidem-ho. Pues això. I ara què podem... Què toca? Lo de l'Instagram, que no. Ah, Què vols dir tu? Ja has dit prou? Tant, Ah. sí, jo crec que Vale, entonces no què me'n recordo. toca? Recomanació musical. Ah, la recomanació musical. Miguel Bosé, també? No. No, a mi Miguel Bosé m'ha agradat molt perquè l'he vist sempre molt això, però les cançons no era el que més m'agradava d'ell, eh? Ai, ai, ai. Ho he fet tard perquè estava Teresa ahí A mirant pensar no ho he que pensat. tot. No, Le fem sombra. jo per lo de fumar, que era lo que jo volia dir, de fumar, la meva recomanació musical pels que es deixen de fumar, perquè me la vaig fer pròpia jo, és Mujer Valiente. D'Anna Belén. I és la que recomane a totes les que vulguin deixar-se de fumar. Pues Tu? sí. Miren per vosaltres mateixa. I deixa... La banda sonora de Conquest of Paradise. Bueno, també podria ser una d'eixes. Claro, no sé si dius. Andrea Botticelli en la cançó de... Andrea Bocelli. I m'agraden molt La Missió, és una cançó que sempre m'ha agradat. És una senyora de Ennio bandes Morricone. sonores. I m'agraden molt, i és que m'agraden. Bueno, huele tio també un poc. Pues ara, ja està. Sí. Les últimes convidades de la temporada. ¡Ay! Un aplauso. Qué fuerte. Ara, per la setmana que ve, Ja. poseu... Ah, això, aparta Teresa perquè sí que estàs fent Una moltes abraçada de los Teletubbies, venga. Ai! Vale, para la Quins setmana... solets, quins solets. Tía, Sol, soler. para la semana que viene necessitem ajuda. Ho posarem Sí. per Instagram, per tots els puestos, intentarem posar Però els que han arribat ja sí en el vídeo, En el vídeo deixarem una caixeta de preguntes, igual en Instagram i igualment així en els en comentaris. els comentaris. Per l'últim capítol, fer un podcast més col·laboratiu entre oients i nosaltres. Sí, deixeu-nos totes les preguntes que vos ocorrisquen i si no vos ocorrisquen, penseu-les hasta que vos ocorrisquen i mos les Per deixeu. Instagram tindreu molts dies, preguntarem més d'una volta. crec. Sí. Sinó que, Ja està. això. Ai, jo Què? volia dir que quan ha dit Amaro de fumar, que a part d'eixes cançons, que jo em vaig això
en el de Pep Botifarra. I a Belaire, perquè com entonces no anava Claro, l'aire. L'aire pur. Jo anava a fumar. dir- I esta la ballaré jo que això m'agrada per lo de deixar-me fumar i aquestes cançons de Pep Botifarra i el compact disc que ha fet l'últim que m'agrada molt. El mateix que va recomanar Iris. Sí. Perquè us vegeu, la Cançons genètica. per La genètica, la genètica. Muy bien, pues anem a cantar. Què cantem? Quina cançó cantem? Jo cantaria Arracónamela. La perdigüeta, claro, eres perdigüeta. Eres perdigüeta. perdigüeta, eres perdigüeta, eres perdigüeta. Eres més bonica que totes les dones. Eres perdigüeta, que voles i piques. Eres més bonica i eres més bonica que totes les piques. Què més? El vull i el voldré, perquè eres bonica i amb tu encasaré. Estava fent les palmes fatal. El vull i el voldré, perquè eres bonica i amb tu encasaré. Ale, adeu. Bona nit. Bona nit, gràcies. Feliç mil·lenni.